Darrere no n'hi ha, la caixa? Obri l'altre ja. No, i aquí tenim una plena. Allà? A coll?
s'han apegat a Oliva. Han aplegat cansats, venen de molt lluny, venen agotats, però han volgut estar en totes les xiquetes i els xiquets d'Oliva. Esto es lo que vos demane un fort aplaudiment per a Melchor, Gaspar i Baltasar. Aquest any, el xiquet que es dirigirà a Melcior, Gaspar i Baltasar és Àlex Rojo, de la Carrasca. És el xiquet que ha guanyat el concurs de cartes. Us passen ell. Estimats Reis Mags, com cada any per aquestes dades esteu rebent en Orient una infinitat de cartes de xiquets i xiquetes de tot el món demanant regals, desitjos i somnis. Aquesta carta vull que siga diferent a totes les que he escrit fins ara. Sempre he pensat que una carta de Nadal té que estar farcida d'un llistat infinit de regals i que equivocat que estava. Així he escrit que el meu llistat. Infinitats de joguets per a tots els xiquets i xiquetes necessitats per a que tornen a somriure. Bona nit, xiquets i xiquetes, pares i mares i tots el que esteu ací. En nom de Melchor, Baltasar i en el meu, vull dir-vos que aquest viatge s'ha fet molt llarg des de l'Orient fins ací. Ha fet molt de fred i pluja i estem molt cansats, però ja hem arribat i estem orgullosos d'estar ací a Oliva. Ens hem mirat totes les vostres cartes que vau portar al pagès i estem intentant portar totes les coses que hem demanat. Jugueu amb els vostres regals i compartiu amb els vostres germans, amics, pares i mares. Ara sí que toca preguntar-vos. Pares i mares, els vostres fills s'han portat bé? Ara anirem a primer a les vostres cases. Tenim feina per a tota la nit fins a demà per tot el món. I tornarem al nostre viatge cap a l'Orient. Fins l'any que ve!